Bon dia, estem ací en Rubén Martínez Dalmau, el nostre candidat a la presidència de la Generalitat Valenciana per Podem. Ha sigut un honor rebre'l i explicar-li un poc com hem obert l'Ajuntament a la participació ciutadana en aquest repte d'obrir les institucions al criteri ciutadà per damunt d'aixòs que volen decidir poc per als pocs en compte de per als molts. I bueno, ara anem a pegar un passeig pel poble. En Lídia Silla, que és candidata nostra també ací a l'Ajuntament de Silla, en Susana Ruiz, que és candidata al Senat per Podemos, i en el nostre futur president de la Generalitat. Sí, bueno, anem a fer ara una ruteta per el poble, visitarem l'Espai Jove com un dels exemples de govern, de participació ciutadana, i després bueno, continuarem el passeig i acabarem dinant ací en companyia de Rubén i de Susana i de més gent que s'ha agregat avui amb nosaltres. Muy bien, pues yo encantada de estar aquí en Silla, una población muy importante de la Horta Sur, y muy contenta de ver el proyecto de democracia que le han dado a todos los ciudadanos y ciudadanas de Silla. Per nosaltres és un honor estar ací en Silla, estar en Salva Mestre, que serà l'alcalde de Silla a partir de les eleccions del mes de maig. Silla és molt important en el mar valencià, han tingut exemples de participació democràtica enormement fructífers i atractius, i ells entenen que només democràticament és com podem avançar. I nosaltres amb Silla sabem que sí que es pot.